Segona diana, desfilada matutina de les diferents filaes mores i cristianes, però en este cas protagonitzada pels més menuts de la festa, els xiquets. És el dia més important pels xiquets, i avui és el dia Sant Jordi, que és el patró del nostre poble. Anem a disfrutar de la diana, acabant la diana ja, i preparar-se per començar la processó, del matí, missa major, i després pues, a disfrutar del dia, hasta la vesprà que fem la processó general. Dos itineraris diferents per a cada bàndol enemic en un acte que va començar a les 8:30 del matí i que va discórrer pels carrers de la catedral de la Festa de la Creu i la Mitja Lluna fins a les 11 aproximadament. La segona diana era una repetició de la diana que es va fer l'any ahir, que en la qual van desfilant cada una de les filades de matí per a començar el dia, i la d'avui comença un poquet més tard que la d'ahir i està dedicada principalment als xiquets. Els xiquets van formar per tots els carrers i van acabar així en la plaça i, bueno, això és en passo dobles. Gran presència infantil en la jornada del Sant Patró, a qui es tornarà a veure encarnat en la figura d'un xiquet, el Sant Jordiet, que s'apareixerà miraculosament en els merlets del castell. La diana infantil d'Alcoi evidencia la continuïtat generacional de la festa gran d'esta ciutat alacantina.